Bé, bueno, sobretot intentar transmetre als, als nanos joves, als que comences posa doncs, en l'esport, no només en el meu esport, sinó en, en tots els esports, doncs tots els valors no? que, que, que pots adquirir, que, que t'ajuda doncs, en la vida i, i sobretot ensenyar-los no? d'una manera adequada, correcta i, i que ells ho vegin i ho puguin a la vegada doncs, adquirir una persona que realment a mi em va ajudar molt i, i sempre m'ha ajudat molt és la meva germana gran, ha sigut sempre un referent per mi, no, no és una persona diguéssim coneguda en el món de l'esport, però, però és una persona que sempre doncs, m'ha ajudat molt, ha cregut molt en mi i, i, i sempre he sigut una mica el seu exemple, no? una persona molt treballadora, una persona molt constant, eh, mai s'ha donat per vençuda i, i això és una mica doncs, els valors que ella em va transmetre a mi, ella també jugava a bàsquet abans que jo i jo una mica he seguit el seu exemple a nivell d'esport, diguéssim del meu esport que és el Pau Gasol, és un jugador on sempre m'he fixat i és un jugador que sempre m'ha agradat molt i a part l'he pogut conèixer no, com a persona i com a company a la selecció i la veritat que és, que és a part d'un grandíssim jugador i un exemple per tots els que anem darrere com a persona és, és un 10 no, i això fa, fa molt Convius amb, amb persones d'arreu de, de, del món um, durant uns nou mesos, crees, jo crec, una família entre, entre ells. I la part divertida és que realment fem el que ens agrada, fem el que, que sempre hem volgut, hem, hem somiat. Hi ha moments de diversió doncs, durant els viatges, no? pues, doncs, els que dormen durant el viatge, pues, doncs, la, la típica foto, no? la, la penges doncs, a les xarxes socials, els moments de les cartes també. En fi, jo crec que hi ha tants i tants moments durant aquests nou mesos que, que fan que, que no només estiguis centrat no, en, el, en la competició, sinó que també t'ajuda a, a, a crear un vincle eh, molt important. No? I aquesta és una mica la part diferent i divertida que té el, el món d'èlit. Està al Barça, s'ha sobre... afegit que aquest any doncs, m'han nombrat segon capital del Barça, que això doncs, li dona un plus el baró aquest o aquest somni que tenia de, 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 vestir aquesta samarreta, però bueno, un objectiu i diguéssim un desig que tinc o un somni i, i que espero complir és aixecar la, la Brolliga amb, amb el Barça. Ojalà sigui d'aquí més aviat que tard, però, però aquest és el, el somni que em queda per complir.